Bé, començarem el ple extraordinari per aprovar els dos punts de l'ordre del dia. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació dels pressupostos generals, marc pressupostari, bases d'execució, plantilla orgànica i catàleg de llocs de treball per a l'exercici 2015. Es proposa l'aprovació de la resolució dictaminada favorablement de la Comissió Informativa d'Hisenda el dia 22 de desembre del 2015 que consta a l'esborrany de l'acte del resum següent. Atès el projecte dels pressupostos generals de l'exercici econòmic del 2015 i les bases d'execució, confeccionat per l'alcaldia d'acord amb les relacions previsions de despeses i ingressos corrents, de capital i financers, relacionats amb els serveis de les inversions de competència municipal, contrets o previstos pels ens, ajuntaments i patronat municipal d'esports. Atès la plantilla orgànica i el catàleg de llocs de treball del personal municipal prevista per l'exercici 2015, comunica als representants sindicals del personal els convenis i pactes vigents, a resultes de la relació de llocs de treball i el conveni col·lectiu laboral i pacte funcionarial que s'ha de negociar. Atès les bases d'execució del pressupost general, atès el sostre de despesa del marc pressupostari de l'exercici 2015-2018, atès l'informe de secretaria i intervenció d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, atès l'audiència atorgada als representants sindicals del personal municipal i el dictamen de la Comissió d'Hisenda adoptat en sessió del dia 22 de desembre, per tot el qual l'alcalde president proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el límit de despesa no financera corresponent als pressupostos generals consolidats del 2015 abans d'ajustos del SEC 95 en 6.776.761,53. I segon, aprovar inicialment els pressupostos generals de la Corporació Municipal per l'exercici econòmic 2015 integrats pels ens següents, pressupost de l'Ajuntament i pressupostos del Patronat Municipal d'Esports. El pressupost general integra el marc pressupostari del període 2015-2018, establint un pressupost general consolidat després de realitzar els ajustos SEC 95 anivellat entre ingressos i despeses següents. Els pressupostos generals consolidat, l'Ajuntament com a Ajuntament és 8.507.180 euros, Patronat Municipal d'Esports 296.900 euros, transferències internes entre Patronat Municipal i Ajuntament menys 119.200, pressupost total consolidat 8.684.880, amb una població, una previsió de població del 2015 de 9.100 habitants. Ara passarà el Jaume, com a regidor d'Hisenda, a explicar la distribució d'aquest pressupost. Sí, bona tarda a tothom. Bé, un any més ens trobem en el moment d'aprovar un pressupost, en aquest cas de presentar-lo, i és un pressupost pràcticament seguint la línia dels darrers pressupostos que s'ha marcat des de l'equip de govern. Si el valorem, hi ha un increment d'un 1,31%, vull dir que la línia pràcticament és la que s'ha seguit aquests últims anys per la situació també en la que vam trobar, en aquest cas, l'Ajuntament i per la situació també que, diguéssim, els deutes que hi ha de diferents administracions de cara a l'Ajuntament, doncs també, n'hi ha, ara us aniré explicant, ens provoca que tinguem que marcar un pressupost bastant acurat i bastant tocant de peus a terra per la realitat del moment. És un pressupost d'aquests 8.684.000 euros i, tal com dic, en un increment d'un 1,31%. Destacar la contenció en la despesa de personal. Aquesta despesa de personal se situa en un 30,01% del total del pressupost. Tot i que cal dir que s'incrementa en una plaça la policia i s'incrementarà en 2 places la brigada de servei. És un increment diferent l'any 2014 d'un 2,13%. El 2014 el vam situar en 2.552.000 i ara el 2015 el pressupostem en 2.606.000. Resaltar el manteniment de les inversions, malgrat, tal com diguem, que s'ha ajornat el Pla d'Obres i Serveis, el PUOS, l'últim PUOS que va haure
aquí, o que va rebre en aquest cas l'Ajuntament d'Alcarràs, va ser de 600.000 euros, si no m'equivoco, i es va poder fer les obres que es van fer a la plaça i aquí el museu. Des que nosaltres estem governant no hi ha hagut cap PUOS habilitat de cara als ajuntaments, o sigui que no hem tingut cap ingrés en aquest sentit. Tal com dic, la reducció, o sigui, tot i que no tenim aquest PUOS, per l'any 2015 hi ha unes previsions d'inversions de 1.840.000 euros, que és menys un 8,67% en diferència amb l'any passat. Què preveiem en aquestes inversions? Es preveu actuacions en un mur de contenció en un espai públic, l'adquisició de terrenys del nou cementiri i les restes arqueològiques de l'antic molí que aquest estiu s'hi va estar treballant, o sigui, l'adquisició d'aquest molí i els terrenys que envolten aquest molí. Es preveu també la finalització del CAP en la seva darrera fase, la finalització del Parc de la Via i una fase, en aquest cas, del que ens queda pendent del PUOS últim del Parc de Magalàs, que seria la passarel·la i el mirador. Es preveu també la finalització, en aquest cas, de la plaça del Nius, a la plaça de Ravaleta, també en una previsió hi ha, com sabeu, d'una subvenció aprovada per a poder fer o poder tirar endavant aquesta plaça. Es manté la previsió de l'asfalt en camins, com han portat fins ara aquests últims 3 anys, se manté en aquest sentit sobre el 50 al 60% del que és el pressupost de l'IBI de rústica, que l'apliquem en aquest cas a l'asfalt en camins. Es preveu actuacions de millora en les instal·lacions del centre cultural, en aquest cas falta acabar una aula amb el tema de la música, tal com deia la Marina, que és una aula de llenguatge musical, falta acabar aquesta aula, i també en aquest cas al centre cultural Casino estem mirant per canviar la instal·lació de refrigeració i calefacció que ja porta bastant temps funcionant o mal funcionant i la idea és poder-la canviar. Es preveu l'ampliació del pavelló polivalent. En un lateral del pavelló polivalent hi ha la previsió i tenim ja pressupostos damunt de la taula d'ampliar en 400 metres quadrats aquest pavelló, que seria el lateral que dona cap a les pistes de tenis. Es preveu també l'adquisició de material, en aquest cas per la defensa, per la policia, i càmeres de vigilància per les entrades del terme municipal. Això també és que ja ho tenim aprovat i això es farà el mes de gener. Es preveu també iniciar la primera fase de rehabilitació de la Casa de Montagut. També es preveu finalitzar la primera fase dels vestidors del camp de futbol i iniciar la segona fase, en aquest cas, del que falta fer de la seu social i de les oficines de l'escola de futbol. Bé, aquestes són les previsions. Sempre estem parlant, evidentment, d'un pressupost, és una previsió. Però el més important és que les inversions directes, que és 1.840.000 euros, i les subvencions de capital, que són el que ens falta acabar de tancar tant en el conveni que hi ha en la cooperativa com en el tema del camp de futbol, dels pagaments de les obres que es va fer al seu dia de la gespa del camp de futbol, que són 33.400 euros, han acabat. Tot això es preveu finançar-ho en un 5,93% de les contribucions especials, en un 1,07% amb la venda de finques rústiques comunals, en un 34,82% amb subvencions d'altres administracions i un 58,18% en recursos propis sense tenir que acudir a l'endeutament. Destacar també la reducció de l'IBI d'Urbana, baixar el valor catastral en un 22% per aquest any 2015, beneficiant a tots els veïns amb molts altres impostos, com són la plusvàlua, la renda, l'impost de societats i l'impost de transmissions patrimonials. El tipus s'ha actualitzat al 0,69% i queda una quota a pagar que preveiem que de cara als veïns se redueixen una mitjana d'un 3%. No obstant això, les altes
de noves unitats d'urbana, aquí, evidentment, quan nosaltres fem aquest anàlisi per a poder traslladar als veïns aquesta rebaixa i aquest ajust de l'IBI d'urbana, se'ns genera un menys ingrés a l'Ajuntament, com és lògic, no? Aquest menys ingrés, nosaltres preveiem que el suplirem en les reparcel·lacions dels polígons industrials del marge serveis, el del fruteros d'aquí baix de fruteros asturianos o del Polinassa Nord, a més de la revisió de la inspecció que farà la gerència catastral durant un any, que farà aparèixer noves unitats d'urbana, que això també és una feina que en aquest cas portarà a terme i tal com ja hem anat apreciant, hi ha unitats d'urbana que encara no estan donades d'alta a l'impost. Això se preveu que hi haurà una recaptació i un increment en l'impost, en el que recaptarem de l'impost d'urbana, d'un 6,52%. Bé, la previsió del tancament del pressupost del 2015 ens farà tenir una reducció de l'endeutament financer de 617.000 euros, mantenint aquests números el percentatge d'endeutament en un 52,93% al tancament del 2014. No, el 2015 és el següent. Si 59,93%, això seria el tancament del 2014. Sabeu que en aquest cas l'administració el que ens marca com a límit és un 75%. Nosaltres en aquest moment, a 31 del 12 del 14, estarem en un 59,93%. Si se compleix amb el pressupost que estem marcant de cara al 2015, ens quedaríem en un endeutament estimat del 52,37%. O sigui que continuaríem baixant, en aquest cas, l'endeutament financer de l'Ajuntament d'Alcarràs. Destacar tot i la reducció d'aquest endeutament financer, cal analitzar l'augment de les polítiques de despesa en. O sigui, què volem dir amb això? O sigui, tot i que estem rebaixant l'endeutament, clarament, estem augmentant les polítiques de despesa en educació en un 2,97%, en cultura en un 30,82%, en esports en un 31,48%, més en aquest cas que l'any passat, que suposa un increment de les despeses preferents d'un 20,48%. Això és una previsió de 2.530.000 euros al pressupost del 2015. En sanitat es manté la despesa prevista per l'execució del CAP en uns 100.000 euros de cara al pressupost del 2015. En educació s'incrementen les despeses previstes per el tancament, previst per incrementar els serveis a les escoles, a l'escola bressol, en aquest cas, tal com he dit abans, la finalització de l'escola de música, recordant que en els 3 darrers anys s'ha incrementat en més de 3 euros també, cal destacar-ho, l'aportació que s'ha fet des d'aquí l'Ajuntament a les AMPEs de les dues escoles. Nosaltres ens vam trobar en aquest cas que s'aportava per alumne 15 euros, en aquest moment s'està aportant 18 euros per alumne tant en una escola com a l'altra. I a l'institut, En la política de despesa d'esports hi ha un increment d'un 31,48%, són 718.000 euros pressupostats al 2015, que evidentment el que fa aquest increment és acabar la fase de les obres que s'estan fent al camp de futbol i iniciar també, en aquest cas, la segona fase i el pressupost, tal com us he dit abans, de fer una ampliació del pavelló polivalent al lateral en uns 400 metres quadrats. Destacar l'augment de les subvencions a les entitats culturals, socials i esportives en un 12,68%, 209.300 euros, del que 81.200 es destinaran a les entitats i a la resta per la seva distribució del Patronat Municipal d'Esports. Perdó, aquí vull dir que aquests 209.000 euros estan al Patronat Municipal d'Esports i d'aquests 81.200 es destinen a les entitats. D'acord? Bé, intentant concluir en observacions finals, a part de destacar en el ple d'avui que ja es considera la compensació, aquí ara entrem en el tema dels terrenys que
faltava, en aquest cas, retornar a la immobiliària Sant Martí i que havia pendent de 1.092.000 euros per, o sigui, si es tornava o no es tornava, aquest 1.092.000 euros ens eximia de tindre'l marcat al pressupost. Les darreres actuacions urbanístiques realitzades per l'Ajuntament en aquest tema, que s'han fet en conciliació judicial realitzats amb la immobiliària Sant Martí, han fonamentat un informe jurídic que ratifica la posició municipal fer efectiva la compensació urbanística amb terrenys urbanitzats a les escoles del Parc de Saladà. Fet que possibilita eliminar el deute de 1.092.000 euros i alliberar el romanent de tesoreria important de 476.000 euros que es podrà destinar a l'ampliació de les inversions tant per acabar la segona fase dels vestuaris del camp de futbol i al local social també, en aquest cas, del camp de futbol. Bé, en definitiva, el que nosaltres hem pretès marcant aquest pressupost és el que hem pretès aquests últims pràcticament 3 anys que fa que estem aquí, no? És intentar gestionar els recursos que tenim el millor possible, i aquí cal destacar la feina que s'ha fet des de cada regidoria per poder arribar i portar-ho a terme, tal com us hem dit, amb menys recursos estem oferint més serveis, estem augmentant les subvencions a totes les entitats, tant culturals com esportives com culturals, i en aquest cas s'està rebaixant el deute, tal com he dit, importantíssim, per nosaltres ho considerem així, en un tant per cent molt important, que el que fa que un habitant de la vila, el 2010, l'endeutament que hi havia li suposés 1.021 euros per habitant, i en aquest moment, al tancament del 2014, estem en 624, i si es compleix el pressupost del 2015, el tancarem en 551 euros per habitant. Bé, això és la presentació del pressupost. Passem la paraula, Samián. Bueno, buenas tardes. A veure, l'altre dia que em vau dir que si en l'OPE no hi parlaves i coses, bueno, jo sobre el pressupost me l'he repassat bastant i valtros, sí, heu rebaixat el pressupost. No valtros, sinó qualsevol grup ho hagués tingut de fer a la força. Perquè la llei te marcava, aquí hi havia un 110 i marcava que no et podies passar del 75, si no t'intervenia en l'Ajuntament. Bueno, vau pagar les factures a 30 dies. Vau fer un préstamo, un ICO, de l'Estat perquè us el va deixar per poder pagar les factures, que ara ho acabareu de pagar, que penso jo. Allà baix el pla parcial que van fer el Gerard del Parc del Saladà, quan vau d'entrar valtros, no sé si és veritat o no és veritat, aquell pla parcial se'n va anar a Norris i en vau fer un altre. Cosa que tu, Jaume, llavors te queixaves de que havia costat molt aquell pla parcial. Costava moltíssim que aquell pla parcial tirés endavant. Cosa que a valtros us ha costat també, fins ara, 3 anys i mig, el pla parcial aquest. Allí on deute, se va fer un préstamo, me sembla jo, d'1.700.000 o així, per poder, de moment, firmat encara no hi ha res, encara hi és. Encara no se sap si es pagarà o no es pagarà. Tu has dit aquí que els informes jurídics te diuen que sí, que serà compensat en terrenos. Millor, que no me'l cago a pagar. Però hi és el deute aquest. Aquest deute hi és. Aquí el Gerard, al seu moment, aquest deute es va pagant, però bueno, ell va estirar del grup que hi havia llavors, doncs va estirar, valtros també ho ha anat estirant. Valtros digueu dels impostos, que els impostos no els heu apujat, millor. En agricultura, el 2010 se cobraven 300.000 euros, ara se'n cobra 500 i pico. Això, jo no sé si és per impostos o no és per impostos, però alguna hi ha aquí que s'ha fet. En camins, les inversions són 200.000 euros. Enguany està previst, i potser són 300, però fins a 500. Us heu venut comunals. Això jo ho trobo correcte, i en camins. Però penseu que hi ha tots aquests cèntims.
Jo no he fet un pla d'amortitzacions estos 3 anys correctament. Per jo, Que a vosaltres us sembla bé? Perfecte. Però jo, si heu ahorrat uns 400.000 euros a l'any, que heu anat pagant el deute, jo fent els números, n'hi podíeu amortitzar 800 a l'any. I ara, la càrrega financera d'aquest poble seria poca cosa. I negociant-ho amb un banc a 15 anys o a 20 anys, els impostos podien baixar d'un 30 a un 40%. Això us ho puc demostrar. Això per un cantó. D'interessos paguem 168.000 euros a l'any. Ara, no sé si és veritat o no és veritat, si heu fet una pòlissa de 200.000 euros. Les previsions, al camp de futbol 400.000 euros. Ara en aquests moments, aquests 3 anys que porteu, a veure, heu agarrat una època molt dolenta, i és veritat. I un any com enguany el que s'havia de fer és baixar els impostos tot el que es més pogut. Perquè la gent, l'agricultura i la ganaderia no està per tirar coets, Això ja us ho dic. Els 400.000 euros del camp de futbol, si hi havia uns vestidors i s'havia de passar 2 anys més, se passa, però aquests quartos no... Per jo, vosaltres us pot semblar bé. Perfecte. Allà baix a la via, 70.000 euros us voleu gastar enguany, està previst, em sembla. Al parc de Magalàs, 40.000. Les càmeres de vigilància, 70.000. Agarra't. Lo molí i el cimentiri, camins i terrenos, uns 80.000. El camp de futbol s'acaba de pagar el césped, ara. Home, és que ja... Ara vau fer el projecte de les escoles d'allà baix, que em sembla que ja l'haureu pagat. No sé si l'heu pagat o no l'heu pagat. Jo no sé si tirarà endavant o no tirarà endavant. Però allò, pel que sento dir, val 1 milió d'euros. Les escoles, el que vol fer allà baix. No ho sé, el que val. Però, a veure, jo em sembla que no són moments de fer coses d'aquestes. I allà baix hi ha unes escoles que al seu moment, el Gerard, o el grup que hi havia llavors, aquelles escoles les van donar en grups de nois jovens. Va durar 1 any o 2, el tercer any ja no hi havia ningú. Ara si ens hem de gastar 1 milió allí perquè el jovent estigui bé i tot, i d'aquí 2 anys què farem? Lo mantindrem? A veure, jo aquest milió, el que és en aquests moments, no ho veig correctament. Els impostos han baixat. El 2010 vau cobrar d'IBI i algunes coses més, d'impostos 366.000 euros. Ara en cobreu 452.000. No, 3.656.000. Ara en cobreu 4.152.000. 500.000 euros més. Això que ho ha baixat els impostos. Jo, a veure, ja t'ho dic. En personal, un altre, quan vau d'entrar volíeu rebaixar el personal, que s'havia de... Bueno, se rebaixa el personal per no pagar tanta gent, o el que sigui. D'acord? En despeses de personal no ha baixat un duro, perquè el que heu tret de les despeses personals ho ha posat en empreses de serveis. L'altre dia us vaig preguntar, els abogats, quant mos costen? Aquí, perquè a veure, que valtros, no que valtros, a veure, aquí tenim potser 5 bufets d'abogats, no ho sé, En urbanisme tenim el Panadera, i no tinc res contra ningú, Els auditors, l'UGIP, que encara deuen ser ara, en economia, el Juli Vilagrassa, en personal, el senyor Sunyer, de Barcelona. Llavors tenim el despatx de tota la vida del Simeó Miquel. I al mateix temps tenim un abogat aquí, que és el David Estela. Com ve això al poble? Totes aquestes despeses? Jo, ja dic, m'heu deixat una mica parats en aquest sentit. Heu de pensar que les èpoques no estan ara per fer tantes coses, i el que s'ha de fer és, sempre m'heu sentit el mateix, jo el que feu, a veure, jo us dic el que penso jo, vosaltres us sembla bé, perfecte, però que això podria ser d'una altra manera, sí.
i ara el poble estaria molt més content. Votes a favor o en contra? Contra. El grup municipal de Convergència i Unió manifestarà sobre en contra dels pressupostos de l'Ajuntament i dels motius de les eleccions públiques. Perquè un cop més el govern municipal d'Esquerra i del PSC han manifestat el seu tarannà antidemocràtic, ja que han donat un pressupost sense l'oportunitat de negociar el seu contingut amb els grups de l'oposició. Ni van saber negociar un dia de comissió que hagués anat bé per tots, per explicar el pressupost, i han volgut pactar el dia per la celebració del ple per la seva aprovació. Així demostra un any més la por a la controvèrsia política, la por a la democràcia, alguna cosa similar que com quan van negar les urnes per fer consultes populars per qüestions municipals a un grup de veïns del nostre poble, que es vol presentar a les eleccions del maig del 2015. És curiós, per cert, quan portem 4 anys aprovant esmenes per tal de poder fer una consulta al nostre país i no som capaços de deixar ni un espai municipal per tal que es porti a terme la consulta d'aquest grup de veïns. Vergonyós. Punt 2. La política de personal que es consolida amb el pressupost del 2015 és totalment ineficient i ineficaç econòmicament i amb el resultat injusta i despectiva amb els empleats municipals. M'explico. Ineficient econòmicament perquè després de 4 anys de governs d'Esquerra Republicana i de socialistes, després de la reducció del 10% de les retribucions del personal de l'any 2011, després de 4 anys amb congelació salarial, després d'aplicar polítiques de pura dreta, eliminant més de 15 treballadors, amb acomiadaments improcedents i amortitzacions de llocs injustificats sense reconèixer la més mínima indemnització als treballadors en alguns casos i fent privatitzacions de serveis sense acreditar l'estalvi. Doncs després d'això, l'any 2015 volem gastar 2.606.000 euros aproximadament, una quantitat similar a la que es gastava l'any 2008, que eren de 2.673.000. Ineficaç perquè després d'haver gastat al voltant de 100.000 euros en fer una relació de llocs de treball dels serveis municipals, com va dir l'alcalde l'últim pressupost de legislatura, encara no la incorpora i la tenim guardada en un calaix. Injusta i despectiva amb els empleats municipals perquè s'amaga la redacció de la relació de llocs de treball als representants sindicals, als grups polítics de l'oposició, a tothom. Ningú ha sapigut d'ella fins que un dia l'alcalde se li va escapar en un ple. En canvi, s'han dedicat a menysprear i a terroritzar els treballadors, amb premeditació, nocturnitat i alevosia, sense previ avís. Es van contractar a uns advocats gastant al voltant d'uns 100.000 euros, única i exclusivament destinats a sancionar i acomiadar a uns determinats treballadors, a fer seguiments informàtics, fent persecucions amb detectius privats al més pur estil policial. Actitud totalment impròpia d'un govern democràtic i d'esquerres, més habitual dels governs del PP. Per això votem en contra, perquè volem fer un estudi de les competències municipals, saber el personal que es necessita i fer una redistribució d'efectius. Volem explicar als empleats els nostres objectius, avisar prèviament dels nous criteris, exigir el compliment dels deures, però respectar, reconèixer i valorar la tasca dels empleats públics. És intolerable que el tècnic de l'Ajuntament no tingui tota la informació de les negociacions existents. Els regidors estem i passem, el tècnic se queda aquí. Això ho teniu present. Quina informació dius? Qualsevol negociació que pugui tindre un regidor, el tècnic de turno ha d'estar amb ell, perquè nosaltres avui hi som i demà no hi som. I quan marxem nosaltres no pot marxar la informació amb nosaltres, ha de quedar a l'Ajuntament. Que per això tenim uns tècnics, i són uns tècnics que, no sé si ja pot ser així, Marina, crec que són uns tècnics que hem de confiar i que han de tindre tota la informació. Punt 3. Perquè la política de compra de béns i serveis corrents durant els anys 2011 al 2015 del govern actual s'ha anat incrementant injustificadament fins a pressupostar l'any 2015 3.141.000 euros aproximadament, quan l'any 2010 es gastaven 2.552.000 euros. És correcte això, Jaume? No t'he agafat això. Bueno, Miquel s'ho apunta.
No s'entén com el govern d'esquerres... Jordi, torna-m'ho a dir, perquè estava apuntant l'altre. De quin any El 2015, 3.141.000. De? I l'any 2010, 2.552.000 en béns i serveis corrents. No s'entén com el govern d'esquerres aposta per privatitzar serveis si no es justifica econòmicament el canvi de gestió. Per exemple, no està justificat incrementar els lloguers d'edificis per prestar serveis socials o culturals quan disposem d'edificis municipals i quan el cost dels lloguers es podrien destinar a incrementar les ajudes socials. No està justificat la privatització dels serveis quan han provocat acomiadaments de treballadors per beneficiar persones i empreses privades, quan resulten més antieconòmiques que una gestió directa. Solament pensar que la factura del mateix servei s'incrementa amb un 21% d'IVA més el tant per cent de benefici que pugui tindre l'empresa. No està justificada la duplicitat de serveis que es presenten per empleats municipals competents, arquitectes per fer projectes que no sabem quan es podran executar, auditors de comptes que es paguen durant 4 anys, advocats de personal, advocats urbanistes i funcionaris que assessoren jurídicament excessiva conflictivitat per un període amb una activitat econòmica tan reduïda. Quan estàvem nosaltres que havia uns 15 milions d'euros de pressupost, ara estem al voltant dels 20 milions d'euros. Potser no cal tanta de gent, el que diu el senyor fa un moment. Per això votem en contra, perquè volem fer un estudi intern de les competències i serveis municipals. Volem saber els serveis i consums que es necessiten i fer una reducció de serveis duplicats. Tot això per tornar la despesa a un nivell adient amb el que reduir impostos als veïns. Punt 4. Respecte a les despeses financeres, solament comprovar que la despesa es redueix no gràcies a les polítiques de l'equip de govern, sinó per la baixada de tipus d'interès aplicat per Banc Central Europeu. Vull dir, ara els tipus d'interessos més baixos de la història. Potser et fa gràcia, Miquel, jo no me'n fa. Votem en contra perquè no s'ha aprofitat els darrers 4 anys la bonança de tipus d'interès en fer una política de reducció de deute real. L'estalvi en els interessos s'haurien tingut que destinar en amortitzar deute i no en gastar més en despeses corrents i serveis injustificats. Punt 5. En quant a la política de transferències i subvencions, lamentem que s'incrementi la despesa del Patronat Municipal d'Esports un any més, demostrant un cop més que no s'ha volgut mai un control i una reducció de la despesa. Això es comprova amb l'increment de l'aportació de l'Ajuntament al Patronat d'Esports. L'any 2015 es preveu donar 119.200 euros, quan l'any 2010 la transferència era de 113.000. A dia d'avui sense gerent. Votem en contra perquè la política de subvencions a les entitats no ha servit per fomentar la cultura, l'educació i les activitats socials, sinó que s'ha utilitzat per comprar afinitats i vots. Punt 6. Respecte a les polítiques d'inversió, un cop més es demostra la manca d'un programa real i coherent. L'any 2014 es va demostrar que es van realitzar obres i actuacions amb una finalitat merament electoralista. Es van fer obres que no estaven previstes al pressupost. El Parc de la Via, per exemple, que es van pagar amb els diners que es disposaven estalviats a la Caixa Municipal provinents d'un crèdit fet per pagar el solar de les escoles, en lloc de destinar aquests diners a l'amortització del deute. Dic això perquè la gran majoria de les inversions es pretenen finançar en subvencions de la Generalitat, de la Diputació o de l'Estat, que difícilment es podran arribar a aconseguir més quan s'ha eliminat a la funcionària que estava especialitzada en l'obtenció i justificació de les subvencions. Però el pitjor de tot és que volem fer inversions totalment innecessàries com el restaurant del camp de futbol o l'acabament del Parc del Magalàs. En canvi, inversions urgents i totalment necessàries com l'inici de les obres del cementiri s'allarguen. Ja portem 4 anys i encara no sabem on es podrà fer el cementiri i com es finançarà. També ens oposem al pressupost per la total manca d'informació de les obres i inversions que s'han volgut desenvolupar, moltes vegades desconegudes pels mateixos membres de l'equip de govern, per la manca de participació ciutadana en la presa de decisions i per total opacitat en les contractacions públiques de les obres. És totalment antidemocràtic no fer participar els regidors de l'oposició i els tècnics municipals en les negociacions de les contractes i deixar-ho tot en mans d'un sol regidor, com per exemple en les obres de camins que tenen un import global molt elevat. Punt 8. Finalment, també estem en contra de la política de deute públic dels darrers 4 anys i la que es pressuposta pel 2015. Evidentment, el deute es redueix si pagues els rebuts i si l'Estat no et deixa fer nous crèdits sense autorització.
i l'aprovació d'un pla econòmic financer com ha passat 4 anys. Però és que durant 4 anys s'han vingut pressupostant més diners per reduir el deute dels que realment s'ha acabat pagant. El que volem veure al pressupost del 2015 és que els diners que es destinen a despeses corrents injustificades, els diners que es destinen a duplicar serveis, els diners que ens estalviem per la reducció del tipus d'interès, els diners que ens donen a entitats privades per comprar afinitats, els diners de l'estalvi que es destinen a inversions que no tenen una subvenció important de la Generalitat, la Diputació o l'Estat, els diners de l'estalvi que destinen a finançar inversions no sostenibles, injustificables i no necessaris, tots aquests diners siguin destinats a amortitzar deute. En definitiva, volem que durant 2 anys es faci un esforç en fer una política de reducció de deute important, per tal que la reducció dels costos d'amortització del principal i dels interessos signifiqui una reducció de despeses estructurals i realment així podem fer una reducció real d'impostos dels nostres veïns. Com a exemples, al 2015 es mantenen excessivament elevat l'IBI de rústica del 0,69, sense pensar que els valors de les edificacions en rústic s'està incrementant i s'està castigant a un sector que l'ha passat molt malament durant l'any 14. L'IBI d'urbana s'ha incrementat al 0,69 pel 2015, tot i que els valors catastrals s'han reduït un 22%. Punt 9. Finalment, lamentar que en una situació econòmica tan crítica com la que estem vivint, amb una pressió fiscal tan elevada pels ciutadans, s'hagi eliminat el lloc de treball de promoció econòmica, borsa de treball i gestió de subvencions. Solament cal observar els pressupostos del 2015, com es veu que una gran part del finançament de la despesa es fonamenta en subvencions de l'Estat, de la Generalitat i de la Diputació. En canvi, s'eliminen recursos personals per obtenir les subvencions, carregant la feina sobre altres persones que ja la tenen prou carregada. En lloc de fomentar l'economia, s'eliminen persones destinades a la gestió econòmica i no es poden negar els milers d'euros de subvenció que s'han rebut els darrers anys. Ni les persones aturades que han trobat feina, ni l'exponencial increment de les fires i la promoció comercial, agrícola i ramadera de la nostra població. Per tant, proposem tornar a crear el lloc de treball de promoció econòmica, per tal d'aprofitar totes les subvencions possibles i incrementar l'estalvi, per fomentar l'activitat econòmica dels particulars per millorar els ingressos que es podran destinar a reduir endeutament i, conseqüentment, reduir els impostos. Per tot això, votem en contra. Molt bé. Marina, vols fer algun comentari sobre els pressupostos? Bé, jo he sentit aquí algunes coses que realment és per a quedar-se una mica estorat, no? L'any passat ja vam parlar exactament de lo mateix. No és el mateix el 30% de 16 milions d'euros que el 30% de 8 milions d'euros. Per tant, vull dir, quan se parla de reducció de personal i es parla de fer una política d'estalvi en aquest sentit, s'ha de pensar sempre que va arribar un moment que l'Ajuntament d'Alcarràs estàvem amb 16 milions d'euros. 16 milions d'euros que per altra banda mai van ser efectius, mai van ser de veritat els 16 milions d'euros, perquè resulta que els 16 milions d'euros en què es basava el pressupost estaven pendents de que uns terrenys se traduïssin en diners. Això ho vam denunciar un munt de vegades, se va denunciar un munt de vegades aquí. Recordo que amb aquest Ajuntament jo vaig ficar un anell damunt de la taula, us vaig dir 40 milions de vegades, de dir, escolta, aquest anell valdrà 1 milió d'euros quan algú no el pago. Mentre algú no em pagui el 1 milió d'euros, aquest anell no val res. I així va ser d'aquesta manera com va anar creixent el deute desmesuradament amb aquest Ajuntament. Llavors, Jordi, a mi em fa molta gràcia sentir això, sentir que ara ens esteu donant una lliçó de com hem de fer estalvi, com s'ha de procurar l'estalvi, com hem de reduir un deute que un munt de vegades, un ple darrere un altre ple, vam estar dient al tanto perquè estem basant un deute sobre uns terrenys que encara no estan ficats a la venda. Ara resulta que recrimineu això. Te recordaré una altra cosa. Durant gairebé 8 anys que vaig estar a l'oposició, cada vegada que estudiava els pressupostos resulta que hi havia una inversió a la Casa de Montagut de 500.000 euros. Cada any sortien els 500.000 euros de la Casa de Montagut, pendents de cobrar un 1% cultural que mai a la vida es va arribar a cobrar.
mai. Resulta que no es va cobrar, però aquells 500.000 euros que no s'invertien a la casa de Montagut també desapareixien. Perquè l'any que ve tornaven a figurar uns 500.000 euros que resulta que s'havia de cobrar l'1% cultural. Per tant, no sé, vull dir, a mi em sobte, de veritat, doncs que havent compartit aquí uns pressupostos anteriors que realment s'havia apostat moltes vegades per dir sigueu realistes al moment de fer-les, que ara estem donant lliçons de tot això. Per altra banda, a mi com a regidora d'ensenyament i com a regidora de patrimoni em sap molt de greu que s'estigui dient aquí que s'inverteix amb els nens amb finalitats electoralistes. És que no m'ho puc arribar a creure, de veritat, això. No m'ho puc arribar a creure que realment el fet que amb aquest poble hi hagi un munt de famílies, amb un munt de nens que han apostat per fer la seva educació aquí al Alcarràs, que s'hagin invertit 3 euros més per família, que, moment, sí, has dit que totes les inversions en educació s'havien fet amb finalitats electoralistes perquè m'ho he apuntat i és una de les coses... Vull dir, per tant, no, ho entenc perfectament. No. Sap greu que posa coses per fer l'estalvi? No. No recordeu sempre el d'abans? No, jo no te recordo res d'abans. Només t'estic dient que realment me sobte que les mateixes persones que vau dur a terme un tipus de política ara ens esteu dient amb un pressupost que és la meitat de lo que va arribar a ser el pressupost d'Alcarràs, la meitat. Vull dir que resulta que encara vulguem fer anar les mateixes xifres sense entendre que els percentatges són totalment diferents. Se troba un ajuntament amb un nivell d'endeutament important i es treballa per a reduir aquest endeutament. És evident que no tenim per què compartir el mateix punt de vista. Jo també t'estic dient aquí a damunt de la taula, t'estic ficant damunt de la taula el munt de vegades que van dir al tanto perquè estem ficant un pressupost que no era mai real, només te dic això, i si ho he entès malament, doncs rectifico, no? Però l'única cosa que et puc dir és que penso, i així també li dic al Samión, que un poble està molt bé, com totes les famílies, que es vagi reduint deute si en tens. Però, mira, Samión, per molt que vulgui reduir deute, les famílies tenen fills i aquests fills s'han de cuidar. I com resulta que s'han de cuidar i s'ha de fer una inversió pel seu benestar, el deute el pots anar disminuint en la mesura que pots. Però el que no es pot és agafar i deixar de fer-ho absolutament tot només per a reduir un deute que has heredat. Penso que el poble es mereix també que les apostes que es puguin fer en millorar els serveis amb esport, les apostes que es puguin fer perquè la gent tingui unes bones instal·lacions a les escoles fent el manteniment que calgui, perquè els nens puguin tenir els millors serveis que es pugui aquí, perquè les persones puguin disfrutar d'unes festes al poble. I si això representa que aquest endeutament l'hem d'anar pagant a poc, el pagarem a poc. Però el fet és que considero, des del meu punt de vista, considero que el poble es mereix també que a banda que facis un estalvi, és evident que no compartim les coses que són superflues i les que no ho són, però que realment el poble es mereix tirar endavant. Sempre he tingut un objectiu, no? Vull dir, un objectiu i una idea clara al cap, que m'agradaria molt que Alcarràs acabés sent una capitalitat de lo que és el Baix Segre. I aquesta capitalitat requereix que l'Ajuntament, tot l'Ajuntament, pensem en que ser capital del Baix Segre vol dir que ets capaç d'invertir en el teu poble, de fer inversions per a que el poble sigui agradable, que el poble tingui serveis, que els puguem oferir i que es pugui venir aquí pensant que realment vas a lo que seria la capitalitat del Baix Segrià. Per tant, vull dir, és evident que, tal com jo me sentia dir moltes vegades, pots tindre una part de raó amb el que ens estàs dient, podem compartir algunes coses, però realment, vull dir, aquest és el pressupost que realment nosaltres votarem. Mira, Marina. No, espera, Samión,
deixa que fem el torn de dir això i després, si convé, ja d'això. Ara el Jaume una mica que... Bé, jo heu parlat de moltes coses. Jo me centraré en el que són els números i intentaré, en aquest cas, contestar-vos el que d'això. Aviam, Simeó, l'altre dia se te va comentar de que abans de fer una apreciació com la que vas fer l'altre dia, bueno, sí. Jo t'agraeixo que has fet aquesta feina, d'enterar-te'n bé de com està, en aquest cas, l'Ajuntament. La veritat és que nosaltres, des que vam entrar aquí, sempre ho hem dit i ho continuem dient, nosaltres vam agafar l'Ajuntament com si fos una empresa, d'acord? I en una empresa, al cap i a la fi, al cap de l'any, has de passar comptes i has de donar uns resultats. Nosaltres aquesta empresa, quan vam entrar aquí a l'Ajuntament, la vam trobar en un deute financer de 6.865.000 euros. D'acord? I en un deute real, o sigui que en aquest financer se li ha de sumar tot el que hi havia, que era la devolució del tema de l'Estat, dels tributs de l'Estat 525.000 euros, les subvencions del camp de futbol i cooperativa 312.000, el crèdit de subvenció a la biblioteca 157.000, el tema de Soreas 345.000 i el millor 92.000 euros del tema del Saladà. Això feia 9.299.000 euros. Això us ho vam dir quan vam acabar l'auditoria, ho continuem dient, i és la realitat. I això està, en ho vulgueu veure, està presentat conforme és aquesta la realitat. O sigui, la nostra tasca durant aquests 3 anys, evidentment que quan vam entrar, tal com us has dit, vam fer un crèdit ICO que ens oferia l'Estat, d'acord? I per què el vam fer aquest crèdit ICO? Perquè vam entrar aquí i es deien, i ara ho dic una mica de memòria, 700 i pico mil euros de factures. En gent que estava penjada o pendent de cobrar, en gent que estava cobrant a 200 dies la factura, 200 dies la factura, i entràvem en uns números que ens havia fet, en aquest cas, que veiem i que sabíem d'endeutament molt gran, i evidentment, si això ho va oferir l'Estat, ho vam agafar. També t'he de dir una cosa, o us he de dir una cosa en aquest cas. Si això, aquesta oferta me la fan al cap de 6 mesos d'estar dins de l'Ajuntament, ja no l'haguéssim agafat. Perquè la feina que en aquest cas hi vam dedicar a la gestió per poder absorbir i per poder pagar a quan toqui, poc va ser gradual, evidentment, però a poc ho vam reconduir i arribar al que marca la llei. Evidentment que l'endeutament, que l'administració marca una pauta i l'has de complir, però que sapigueu que hi ha ajuntaments que encara no la complixen, aquesta pauta, d'acord? I que aquesta pauta, per complir-la, si no haguéssim fet la feina que vam fer des de l'inici, trobant el que vam trobar, ens hauria costat més de complir-la. I pràcticament en un any, o en menys d'un any, s'estava pagant el que marcava la llei. D'acord? O sigui, torno a recordar, deute financer a 31 del 12 del 2010, 6.865.000 euros. Deute financer a 31 del 12 del 2014, 4.797.000 euros. I si es complixen les previsions que fins ara, tal com hem anat marcant els pressupostos, s'han anat complint, el deute financer que es preveu el 2015, a final del 2015, el 31 del 12, és de 4.219.000 euros. Això vol dir una baixada de quasi un 40% de l'endeutament financer. Evidentment que aquesta baixada, que digueu, no, és que esteu obligats a pagar i clar, ho heu de retornar. Però nosaltres ens trobem aquí a l'Ajuntament, quan entrem, quasi 800.000 euros entre interessos i amortització. Cada any que s'han de pagar. Si la gestió que en aquest cas va fer l'antic equip de govern ve ser mesurada, aquests 800.000 euros, Jordi, si m'ho haguéssim trobat la meitat ja els tindríem per davant. N'hi vam trobar quasi bé 800.000 euros entre interessos i amortització. El que has dit de que s'hagués pogut
que heu pogut avançar més de rebaixar el gasto financer perquè ens han baixat els interessos, Jordi, pràcticament si agafes el pressupost estem anant de 870.000 euros a 780.000 en aquest moment. Vull dir, si s'ha baixat és perquè s'ha anat tancant algun crèdit dels que més anys feia que estava obert i per això, o sigui, evidentment s'han anat tancant perquè s'han anat pagant les quotes d'amortització dels crèdits. D'acord? S'ha baixat per això, s'està baixant per aquest sentit, no pel fet que els interessos també, però no és aquest el fet més important. Jo destacant en aquest sentit... Jaume, que es cobra bastant més també d'impostos, no? Hòstia, Que es cobra bastant més d'impostos. Sí, però el fet que es cobra bastant més d'impostos és pel fet que hem augmentat la població. No pel fet que hem incrementat els impostos. No, home, no. Deixeu-me acabar, sisplau. Deixeu-me acabar, sisplau. Evidentment, fa 5 anys, jo ara no me'n recordo del cens, però poder estar sobre les 100.000 persones i ara estem a les 9.000. Tot ajuda a això. Però no és el fet que ingressem més perquè hem augmentat els impostos. No, senyor. Això ho han demostrat per activa i per passiva, que és a la inversa. Que estem baixant impostos. I estem recaudant més perquè som més gent, en aquest cas, a pagar. Vull dir, en aquest sentit, el deute financer el baixarem quasi en un 40% si es compleix en la previsió que tenim marcada pel 2015 i en un 46% del deute global si també es compleix en la previsió del 2015. O sigui, dius, no, és que en aquest cas estàs fent referència al personal que l'hem apretat. Bueno, aviam, nosaltres quan vam entrar aquí vam fer una reunió amb tot el personal i se'ls va dir una cosa molt clara, que aquí a l'Ajuntament, almenys si mentre estiguéssim nosaltres, el que es demanaria seria, en aquest cas, complicitat i treball. I treball en el sentit de el que nosaltres vam trobar, intentar reconduir cap a aquests números que ara s'estan portant. Hi ha hagut gent que ho han entès i hi ha hagut gent que no ho han entès. Hi ha hagut gent que tenien una manera de comportar-se aquí a l'Ajuntament arrel de nosaltres anar estant-hi, que estaven acostumats a treballar d'una manera i han tingut que canviar el xip. Evidentment, no som els mateixos els que estàveu abans els que estem aquí. Està clar que no. Ara, nosaltres, si al maig marxem, Jordi, no trobareu, no trobaran els que hi entren, l'Ajuntament que nosaltres vam trobar en el sentit econòmic. Parlo, en el sentit econòmic. Acabat dius, hi ha gent, bueno, el tema de personal, si d'això ja... Jo em voldria centrar en aquest sentit. O sigui, baixada d'endeutament, baixada d'impostos i, torno a dir, donada o prestació de més serveis de cara al ciutadà del Carràs. Tema de camins, que has insistit en aquest sentit, que estem invertint pràcticament més del 50% del que es recauda en rústica. Dius, és que recaudeu més de rústica. És que quan vam entrar hi havia gent que no pagava el tema dels camins. Ho saps, no? I aquesta gent se va anar ficant a puesto. No eren gaires, però se va anar ficant a puesto. O sigui, la recaudació no ha variat tant, tampoc, Simeó. Estem parlant de 520.000 euros a 550.000, 560.000 euros. I nosaltres continuem invertint en camins. Per què? Perquè considerem que en aquest cas és una aposta de cara a totes les empreses agrícoles i ramaderes del municipi. Vull dir, és una aposta que en aquest cas difereix de l'altre equip de govern. Antes s'estava invertint uns 100.000 euros, nosaltres estem en una mitja de 300. Bueno, són apostes que té aquest equip de govern. No sé, he apuntat moltes coses i... Sí, a mi m'agradaria... Un altre comentari. A mi m'agradaria puntualitzar una mica les preguntes que heu fet tots dos perquè són importants i de fet m'estranya que detecteu un augment d'ingrés en impostos, en l'IBI de la rústica i de la urbana i no vulgueu analitzar el perquè d'això, quan els rebuts que tothom veu a les cases els hi ha baixat. Qui ha aconseguit que el catastre regularitzi les ponències catastrals hem sent nosaltres, anant a catastre i pressionant el director general de catastre a que facin aquest fet, no a la inversa,
com l'anterior equip de govern, va anar a Catastre a demanar una pujada importantíssima, la major pujada de la història del Catastre en aquest poble. Aquesta regularització era per 10 anys, o sigui, encara ens quedava, si no recordo malament, fins al 2017, aquesta anar pujant un 10% cada any el Catastre. Nosaltres fem que Catastre faci una revisió, baixi el primer any un 20%, quedant a nivell. Nosaltres anàvem baixant els tipus impositius. Reviseu, si us plau, els rebuts que pagueu i veureu que o en base baixant els tipus impositius o com aquest any que l'hem tingut que pujar perquè a conseqüència de la primera baixada del 20% ja estàvem regularitzats i aquesta baixada del 22%, un ajuntament no es pot quedar sense un 22% menys d'ingrés de la rústica i la urbana. Què fem? Tenim unes necessitats molt importants que atendre. Tenim que donar un servei al poble. I això, per què hem pujat el tipus impositiu? No vulguem enganyar la gent. Si hem pujat el tipus impositiu, analitzeu el rebut, que és el que us ha explicat el Jaume, que el rebut consta un 3 i pico % de baixada del que paguen la gent de les cases. Sense parlar de la plusvàlua. Hem anul·lat la plusvàlua en herències un 90%. En herències, no en ventes, en voluntat de fer negoci. En herències. I això és molt important. Ens venien dones aquí, viudes, que no tenien disponibilitat i havien de pagar unes fortunes d'una cosa que ja era seva. Per què no parlem d'això? O com parlem també de les taxes que han baixat als tallers de dins del poble, del 50%, i una baixada, no recordo, parlo de memòria, d'un 10 o un 15% a les empreses dels polígonos. Per què no parlem d'això? Clar, nosaltres sí, mireu els rebuts. Per què tenim més ingressos? És evident, els habitants que hi ha el 2007 o el 2011 a ara no són els mateixos. I això s'ha volgut explicar de vegades en d'altres àmbits de que ingressem més que enganyem a la gent. No, sisplau, mireu els rebuts a l'hora de fer aquestes determinacions. I això és una lectura clara. La llei a què ens obliga, Samión, a l'hora de rebaixar un endeutament? Només ens obligava al 75%, estarem al 52%, i la llei només ens obligava al 75%. El vam trobar al 110% l'Ajuntament. Això és molt important, Samión. Estem rebaixant endeutament més del que ens pertoca. No val aquesta lectura de feu el que la llei us marca. Evidentment, només faltaria, però apuntar els mèrits de la gestió d'aquest govern, com d'altres vegades ha passat, a lo que vau deixar, no. És que és una mica, a mi em produeix una mica de desesperació el fet de que ara vulgueu dir que voleu fer en 2 anys un replantejament d'una reducció brutal de l'endeutament. Quan vau tindre de la història d'Alcarràs les majors entrades d'ingressos de tota la història i que potser tindrà mai aquest poble. I vau generar el deute més gran de tota la història d'aquest poble, 9 milions d'euros, i teníeu pressupostos de 16. Nosaltres no tan sols baixem l'endeutament tal com l'hem baixat, fins al 52% a l'acabar aquest pressupost, sinó que baixem la pressió fiscal, i això no ho pot dubtar ningú, perquè això mirant-se rebuts es pot mirar, no us mireu el que acaba recaptant l'Ajuntament, perquè el que acaba recaptant l'Ajuntament és conseqüència d'una bona gestió. Tal com ha explicat abans el Jaume, el que recaptarem al final de l'IBI de la urbana serà superior. Per què? Perquè es fa una vigilància de tota la gent que no paga les seues obligacions com paguem tots. Si hi ha algun terreny que no està ben catalogat, el fem catalogar, perquè el que ha de fer una persona és pagar com a tothom, si no, això és un desgreuge per a la gent que fem bé les gestions. Per això hi ha un bon recaudament, per una bona gestió d'aquest Ajuntament. I això és molt important. Nosaltres, com diem, no tan sols baixem l'endeutament, baixem la pressió fiscal a la ciutadania i donem molt més suport a les entitats socials. I això, si ho haguéssim fet per comprar vots, ho haguéssim fet l'últim any, com solia passar, Jordi. I això ho portem fent des del primer any. Des del primer any, tot i tinguem dubtes de com acabaríem portant la gestió d'un ajuntament que sí que han fet una pòlissa Samión de 200.000 euros. I tant que l'han fet. No, t'ho dic jo, l'hem signat. Però te vull dir que la Generalitat ens deu 700.000 euros en subvencions i obligacions en aquest Ajuntament. D'aquí la conseqüència que tinguem que fer una pòlissa de 200.000 euros. Són 700.000 euros que tu cada any els fiques al pressupost per gastar-los. Cony, que si no t'arriben, què fas, Samión? Què m'entens el que et vull dir? Vull dir, s'han de presentar totes les dades. Sí que fem una pòlissa, i tant que la fem. Però la Generalitat ens deu 700.000 euros. Ho hem de poder explicar tot. No sé si em deixaré alguna cosa, però el tema del pla parcial, Samión, és que ara estem en disposició. Ara tenim el pla parcial fet i executat per poder resoldre aquest endeutament. Tenim una reunió en Credifinca amb la voluntat de que sí, que paguem en terrenys. Hi ha molta feina feta.
Aquest deute ja no el té l'Ajuntament. Té disponibilitat? No, hi ha un informe jurídic, no t'ho dic jo, hi ha un informe jurídic. Però et dic que hi ha un informe jurídic. Aquí teniu els terrenos i aquí teniu això, perfecte, però mentre ja fa 4 o 5 anys que sento el mateix, diu. De que s'aclarís, de que no s'aclarís... Fins el mateix, però hi ha una fenya al darrere. Bueno, no hi vull donar més toms amb això. No traurem de... Els diners hi són, Miquel, o no? És que no cal els diners, per què els poses diners? Aquí el tracte era... Nosaltres vam fer un crèdit, no? Sí, i us el vau gastar, Nosaltres no l'hem gastat. Escolta, Samión, ells i valtros, què vol dir ells i valtros? No vam trobar un duro d'això, 400.000 euros vam trobar d'això, i que els han mantingut en romanent de caixa cada any, sisplau, en romanent de caixa, voltant pel pressupost, No els has vist aquí el pressupost? Sí, que sí. Jo que voldria veure els així efectius. No es fa així, això. És igual. Bueno, aquest tema, el tema del plantejament que tu has fet, Samión, és molt xocant, perquè dius que vols reduir... No, t'explico perquè jo voldria donar a entendre, o sigui, ho he entès així, de que tu haguessis aturat el poble rotundament. Rotundament per a reduir endeutament, sí. Sense part de la via. Sí, totes aquestes infraestructures no les haguessis fet. No. Tot això és donar... Quan una casa no té un duro, què fa? Ja t'ho parau, Ja ve, a veure l'any que ve o a veure l'altre. Perquè jo, si no tinc un duro a casa, no fotem res, Si d'estar 3 anys o 4 els estic, Jo no sé què fas a casa teva, Samión, però la gestió d'un ajuntament és planificar. Planificar. Tu redueixes endeutaments i la teva obligació com a ajuntament és donar un servei públic. Hi ha unes necessitats al poble. I aquestes necessitats les tirem endavant. Nosaltres hem fet el del camp de futbol, evidentment. Com? Aprofitant un projecte de Convergència i Unió. El vam reduir en la mesura que nosaltres creiem que el podíem executar, però és un projecte aprofitat. Què fem en les escoles de baix? Clar que fem un projecte, perquè hi ha una necessitat social, que ens la demana joventut. Per què no ens arrisquem? O sigui, per què el fem vinculat en joventut i parlant amb el jovent i amb les associacions i intentar que ells això s'ho facin seu perquè això no es mori? Però tu has de fer aquestes gestions. Hi ha el projecte fet. Que no el podrem planificar és que cap govern, a no ser que duri molts anys, aquest govern podrà fer un projecte a cabal, perquè és una cosa que l'has de consensuar en qui l'ha d'utilitzar. Has de buscar el finançament, has de fer el projecte, i tot això costa un temps. Deixarem el projecte? Escolta, si no hi som nosaltres, creiem que és un projecte molt atractiu perquè està consensuat amb el jovent. Si no el podem fer nosaltres, el faran uns altres si ho creuen oportú. Però la nostra obligació és engegar aquestes coses. Com nosaltres hem acabat el del camp de futbol, era un projecte d'ells. L'amabilitat, el cost que veiem raonable. Jo t'explico perquè el que m'ha semblat entendre és que s'ha aturat tot. Aquest poble ha generat unes necessitats, Samión, brutals, conseqüència d'una urbanització totalment descontrolada i desorganitzada. Tenim només una tipologia de pisos i això ens genera unes obligacions socials molt i molt grans. D'aquí la pujada del pressupost dels serveis socials. Que els serveis socials, t'ho vull comentar perquè serveis socials pugen en referència al 2007 un 1.270% la inversió en serveis socials. Un 1.270%. I en referència al 2011 un 83%. Això és el que ens ha generat. I el poble necessita això, tant en seguretat com en serveis socials, com en educació. No pots tindre un poble aturat, sempre i quan tu planifiquis un endeutament. Dies que volies negociar un endeutament a llarg termini a 15 anys. Escolta, no cal, si podem fer aquesta gestió, donar tots els serveis al poble i pugui anar pagant per sobre de lo que la llei et marca, l'endeutament, la teva obligació és donar servei al poble i tindre un control exhaustiu de la despesa que et permeti anar pagant un endeutament i al mateix temps donar servei, que és l'obligació d'un ens públic. Nosaltres ho veiem així, no sé si... Segur que em deixaré coses perquè... Bueno, tots molt deixem. La RLT, un moment, tot molt què? Que tots m'ho deixem de coses. No, és que no em voldria deixar res. Són coses que no les dieu bé. La RLT no s'ha engegat cap RLT. La RLT vam parlar amb el sindicat de treballadors que sí, que fora bo i que la planejaríem a futur. Una RLT és una cosa molt delicada i l'has de fer sempre consensuat amb el comitè d'empresa i amb els sindicats. Entenem que ha de ser així. Com que ha de ser així, és una cosa que no durarà ni un mes, ni 6 mesos, ni 8 mesos. Durarà segurament un any o dos. I això ho ha d'engegar el pròxim equip de govern, qui estigui. Creiem,
Vosaltres també vau tenir 16 anys per engegar una RLT. El fet és aquest, nosaltres no anem amagant ningú. El fet de què dies que els tècnics no estan informats de res. La diferència entre la gestió que feu vosaltres i nosaltres és que nosaltres volem estar al capdavant del que es parle, que això no vol dir que no tinguis el tècnic, que moltes vegades tenim el tècnic per assessorar-nos d'informació que a nosaltres ens falta. La diferència entre la gestió que feu vosaltres és que els mateixos tècnics prenen decisions que eren potestat del regidor o de l'alcaldia, perquè són recursos públics. Nosaltres ho veiem així i és el que vam denotar quan vam d'entrar. Per tant, tots els regidors han volgut estar amb els tècnics o abans sense els tècnics. A mi m'assembla bé que el regidor ha d'estar amb el tècnic. Això és perfecte, és que és tal com ha de ser. Però me penso que o tu estàs mal informat o jo estic mal informat. No totes les reunions són amb els tècnics, evidentment. La majoria. La majoria, saps quan les fem, aquestes reunions, Jordi? Te ho dic ben clar, a les tardes, quan els regidors no els fem vindre quan els podríem fer vindre. I hi ha coses que les treballem a les tardes, moltes coses. Fem tantes hores de tarda com de dia, com del matí. I això no ens permet a vegades disposar però els tècnics estan al cas de tot. De tot. Vale. No ho tinc entès així. No sé el que t'hauran dit, però la gestió és aquesta i nosaltres creiem que la potestat de tindre que prendre decisions amb els recursos públics és del regidor, sempre en l'assessorament del tècnic. El tècnic és molt important, molt, perquè té molta més informació que nosaltres de la història d'aquest ajuntament i del poble. Però això ho tenim, Jordi. I és el que es queda a la casa. Nosaltres estem de passo. Per això ho fem així, Jordi. Que no vol dir que totes les reunions estiguen els tècnics. Jo crec que no hi han de ser. O sí, però que a vegades no et dona la possibilitat. Moltes d'aquestes feines les fem a les tardes. A veure, sí. Penso que amb això dels tècnics va haver una... Quan se fèiem la campanya, no? Es va parlar de que hi havia d'haver en un poble, de que érem un poble gran, els regidors havien de tenir una dedicació a l'Ajuntament i el compromís era que cada tarda, una tarda de la setmana, la dedicaries plenament a reunir-te amb el tècnic per a tirar endavant les propostes i per a tirar endavant idees que ajudessin a promocionar el municipi i que ajudessin a fer les feines que tocaven. Llavors, penso que les reunions amb els tècnics que la major part són tècnics que ja hi eren a l'Ajuntament, és que ja estaven a l'Ajuntament i que han tingut reunions amb aquestes persones i que bueno, és allò de dir fer d'una cosa, d'una mosca, fer l'estiu, és que jo considero que és una mica anar-se'n fora de mida, perquè clar, en el meu cas, la tècnica amb la que jo estic treballant és una tècnica que ja estava a l'Ajuntament i que te reuneixes cada setmana i que cada setmana parles de tirar endavant de tirar endavant projectes i idees, però de la mateixa manera que m'hi trobo jo, doncs estan aquí el Santi i la Maite, que són les altres persones que també tenen els seus regidors al casino i que fan exactament el mateix. No aneu a regidors que a la millor ho feu i a la millor n'hi ha que no ho feu. No, perquè hi ha persones que... No, perquè les persones que no han pogut fer dedicació a la tarda han fet dedicació al migdia i dedicació a la nit. Aquestes persones, si pleguen a la 1, venien aquí fins a les 3 de la tarda i estaven aquí fins a les 3 de la tarda i moltes vegades començaven a treballar, la major part de les vegades començaven a treballar a 3:45, però de 1 a 3 se reunien amb els tècnics. Se reunien amb els tècnics i aquí anirem amb una altra cosa després. Anirem amb una altra cosa perquè resulta que hi ha vegades que és crear un clima i al final no s'ho acabem creient això. Vull dir, aquestes persones, la major part de la gent ha acabat entenent, s'ha d'entendre que tu pots treballar en un ajuntament que un dia serà blanc, l'altre dia serà blau, l'altre dia serà verd. I hi ha persones que tenen capacitat per agafar i pensar que estan treballant en un projecte, assumir aquell projecte i fer-se el seu. I llavors és el moment, el que deia el Miquel abans, l'alcalde parlava de complicitat i el Jaume també, és aquella complicitat que fa que realment un tècnic acaba tenint aquella categoria que realment ha de tenir. Agafar i de dir, estic treballant per un projecte, estic treballant per una idea de poble i per tant l'estic tirant endavant.
I la major part de les persones, la major part dels tècnics d'aquest Ajuntament han entrat amb aquesta idea. I felicitats perquè és així. I han estat treballant, i jo ho puc dir amb la boca plena, han estat treballant moltes més hores de les que realment toquen. I han estat fent un sacrifici, i han cregut en aquell projecte. I per tant, doncs, en aquest moment, en contra d'agafar, i que si els hem exclòs, doncs agafar i també ficar aquí al damunt en valor aquelles persones que realment treballen i que realment s'hi esforcen amb això. I ha estat així. Llavors, doncs, ara suposo que entrarem a parlar del tècnic de promoció econòmica i jo només voldria dir una cosa. Des de les regidories, des de totes les regidories, s'està treballant per fer promoció de poble, des de totes. I aquesta promoció de poble l'ha de tenir al cap el regidor, que l'ha de compartir amb la seva tècnica i la seva tècnica, que té una experiència, poder tirar endavant els projectes que es fiquen damunt de la taula. I és aquestes tècniques i aquestes persones les que després també estan preparades per agafar i de dir, doncs mira, si tirem endavant aquesta idea, si tirem endavant aquest projecte, resulta que tenim la capacitat de gestionar una subvenció. Perquè són les persones que realment més n'hi saben, perquè són les que estan treballant conjuntament amb el regidor. I per tant saben la idea que es vol tirar endavant. Per tant, jo des d'aquí, de veritat, vull dir, en compte de parlar tant d'aquesta tristor que sembla que hi ha a l'Ajuntament, aprofitar per felicitar totes aquelles persones que han sigut capaços de treballar amb complicitat amb els regidors i realment han fet una feina boníssima. A veure, Marina, jo el que diu el Miquel de parar el poble, això no ho hagués fet, ni mucho menos. Mantindre el que tens, que és molt en aquests moments. Tu, Marina, dius, és que s'ha de fer això... Sí, però les coses en aquest poble les hem de fer en esme. No buscar un hotel de 10 estrelles, quan fem una cosa, perquè es parla del poble del Carràs. Si es pot passar en 5, no l'hem d'anar a buscar el de 10. Perquè hi ha coses que, a veure, jo ara aquí, antes m'he deixat també el del cementiri. Aquí se n'ha parlat, però molt poc. I és el que fa 4 anys que sento el mateix, jo. Parlem de les escoles d'allà baix, el projecte pagat, paguem altres coses, doncs estos cèntims, anem pel cementiri. No vulguem fer un cementiri de 10 estrelles, que diuen que el Carràs és un cementiri el millor de Catalunya. No, hem de fer un cementiri normal. I la gent contenta estarà. No podem fer una cosa faraònica. Això ja us ho dic pel davant. El que jo penso, vosaltres podeu pensar el que vulgueu, però per jo, el prioritari ara en aquests moments és el cementiri. Deixeu-vos estar de part de magalàs d'això i d'allò. Invertiu allí, home, invertiu, ja poseu-s'hi d'una vegada. Us trobareu que es morirà la gent i l'haurem d'enterrar a casa. Escolta, no pateixis per això, no pateixis per això. La gestió amb el cementiri s'està fent, s'està fent. En tot cas, la Generalitat també se li hauria d'explicar que un bé general i un bé obligatori sigui aportar el PUS... No hi confios de la Generalitat, ni de l'Estat. Que em deixes acabar, Samió. La nostra obligació és demanar tot el PUS, la possibilitat del PUS. Nosaltres l'hem encarat tot cap al cementiri, la petició del PUS. No ens l'han acceptat. No patixos, el projecte s'està executant del d'això. No estem parats en aquest sentit. Estem en les negociacions amb tots els veïns. Quasi bé les negociacions tancades. Per arribar a un acord i no anar cap al camí de l'expropiació. I això ens satisfà molt. Això ens satisfà molt. O sigui que no vulguem fer veure que no hi estem treballant. Hi ha molta feina feta en aquest sentit. Fins i tot, Samión, estem treballant perquè la inversió d'aquest cementiri a l'Ajuntament, no vull dir que no li costi res, però que li costi molt pocs diners. I això són reunions. Són reunions, això. En àmbits o en empreses que puguen arribar a gestionar això. Es tracta de buscar la possibilitat de tindre el major servei possible en aquest àmbit, amb el menys cost possible per a l'Ajuntament. No anem a buscar construccions faraòniques, sinó coses decents i en dignitat. I ja fas un cementiri nou, fes-lo en un ambient mínimament agradable i que has un format com s'està fent a tot arreu. No estem fent res de l'altre món. O sigui, que feina en aquest sentit, que plantejàveu que si s'estava fent, que si ho tenia... No, hi ha el projecte fet, us el vam ensenyar a tots els regidors. Vam ensenyar tot el projecte. És bonic? Clar que és bonic. No és ostentós? No. Per mi no és ostentós. És bastant... Home, hi ha el que ha d'haver en un cementiri nou. Sala de velles, tot el tema que ha d'haver. I estem parlant en empreses perquè això costi molts menys diners a l'Ajuntament. Evidentment, no deixem de banda el tema del PUS. Aquest Ajuntament no ha rebut ni un PUS des que està aquí, ni un. Eren molts diners a l'entrada d'això, en un Ajuntament.
i estaven destinats a aquests serveis obligatoris. L'han demanat, no ens l'han acceptat, ni tan sols per això, que és una necessitat bàsica. Ara ens queden la possibilitat de fer 40 linxos més allà dalt, mentre estem acabant de treballar. No patiu, no ens hi quedarem sense dir això. I estem treballant amb això. Que no es doni la sensació de que això ho tenim aparcat. De fet, us hem informat amb una comissió especial per informar-vos del tema de qui baix i del tema del cementiri. L'únic que hem dit, a veure, que portem 4 anys o quasi 4 anys amb el tema del cementiri. I llavors una cosa... Sí, home, clar, però... No, se porta anys ja, però, a veure, ara mateix tu dius, no, dius que de la manera que has pensat tu, això no has vist fet res aquí. No t'ho cregos. Jo et puc demostrar... Bueno, jo és el que m'ha semblat entendre del que has dit. Moltes coses de les que esteu altres aquí al pressupost s'haguessin pogut fer. Anar mantenint, anar fent alguna cosa. Però no pots anar mantenint, Samión. Anar fent alguna cosa. No, tenim 9.000 habitants. I ara en aquests moments, si heu de fer alguna cosa, heu de fer un préstamo. De l'altra manera potser també. Però, hòstia, noi, ara, ojo, que us el deixen fer. Bueno, el préstamo que van fer, que vas comentar tu abans, que no hem pensat a dir amb el Jaume, aquell ICO està eliminat, està cancel·lat, aquell ICO que... No, ja està pagat, l'ICO aquell que vam agafar només d'entrar per poder pagar les factures que vam trobar. Dic jo a la Marina que em diu, és que les escoles, els esports... Si jo sóc el primer, però normal, no mos passem, Però, Samión, tot és normal. Vull dir, agafar i intentar que els nens puguin fer música aquí al poble i agafar i de dir, és que resulta que per fer música les sales han d'estar aïllades, això no és fer un pressupost fora de lo normal. Allí al parc de Magalàs, que ara els abuelos van allí jugar a les villes, i ara gastamos allí estos cèntims, de moment quietos. És al parc de fora. És de fora, Ja, però bueno, tot ajuda. A veure, allí de fora, per la canalla ja n'hi ha de coses. Però el del parc de Magalàs t'he dit quan explicava el pressupost que ja hi ha una partida per acabar el que és la passarel·la, que hi ha aquelles bigues ficades. Bueno, no és que mos ho traguem, dius, no la gasteu allí, fiqueu-la... Però allò està començat, s'hauria de... Vaja, nosaltres pensem que s'hauria d'acabar. A veure, el CAP, el que heu comentat, el del CAP, la urbanització, aquell bocí, doncs, si no us veniu en els veïns... Però és que allò em xoca molt, Simeó, que ens estigueu recriminant de que no fem res ostentós, però què hem fet ostentós? Nosaltres, què hem fet ostentós? Què hem fet? Vull dir, si el que han fet s'ha fet mesurat, s'ha fet negociat... Vaja... A veure, els vestidors que fareu al camp de futbol, que estan en molts pobles... Saps quan pujar el pressupost dels vestidors, en aquest cas que van deixar ells? M'és igual. 400.000 euros ho trobo una barbaritat. Bueno, doncs pujava el doble llavors. O sigui, nosaltres l'hem baixat al 50%. El que es fa allí, allò... En acabat, el que dius torno a incidir en això perquè em xoca molt, que, a veure, de números també suposo que n'has fet bastants, i em xoca molt que reduint quasi bé el 40% de l'endeutament financer, no li veus una cosa positiva, en aquest cas, en aquest Ajuntament. Pensa que quan estàvem al 110%... Hòstia, tu, lo content que estaria la gent. Però ja ho estem fent, si m'ho això. Jo el que t'estic dient és que pensa que quan ho vam trobar estàvem sobre un 110%, i que el banc... Bueno, escolta, és la realitat, no deixeu estar del darrere, però ens vam trobar així. Jo el que m'estic dient és que ara tens una capacitat, sigo el que sigo, de poder fer una operació. Sí que la tens de capacitat, però és que quan vam entrar no la teníem aquesta capacitat, Tenim-ho en compte això. I si ara tenim aquesta capacitat és per la feina que s'ha fet en aquest sentit. Jo no t'ho dic que no es vagi a fer feina, però jo et dic la meva manera de pensar. Si rebaixem un 40% l'endeutament... Aquí també m'havia deixat una altra cosa. A veure, jo lo d'aquesta noia, quan ara se despedeix, per això i per amb allò, no sé si ho diré bé o ho diré malament. S'ha perdut una subvenció de 30.000 euros ara, en 15 dies? Després t'ho explico. No te perdo això, tampoc. Molt bé. Llavors, una altra cosa. Quan va ser per la festa major, les banderes que vau... Mira que no m'he posat mai, ni m'hi vull posar. Jo és una pregunta que faig. Les banderes que vau posar per tots els carrers, jo em sembla que quan és festa major és els papers i els globus, el que dona festa major. Les banderes les vau canviar? Vau posar dos estelades i una del poble? O era una senyera, una estelada i una del poble? Quan van costar?
3.000 euros o 6.000 euros? Hòstia, ara no ho tenim, Samion, això. Si vols t'ho fem arribar, perquè ara últimament m'ho han fet arribar. Llavors dius, a veure, jo, Miquel, jo que em poses les senyeres soc el més català que ningú que puc veure per aquí. Però que em fotos una estelada és d'Esquerra, l'estelada. No, m'has equivocat. Això t'ho pot dir tothom. L'estelada és de Catalunya i no és de ningú. Ah, no és de ningú? És nacional. És una bandera reivindicativa independentista. Però que estem a la independència, ja. És una bandera reivindicativa. Pregunto. Això que Jordi, explica-li tu si és d'Esquerra o no. Però, a veure, jo no ho dic per amb això. L'estelada és una bandera independentista. Independentista pot ser un d'Esquerra Republicana i un del PP. Del PSC. Sí, però jo el que vull dir, que a veure, si anaven, el bonic era, que això vam estar parlant, no potser fa un any, que hi hagués una estelada, que hi hagués la catalana i que hi hagués la del poble. Així ha estat aquest any. L'any passat van ficar... Escolta, Samion, l'any passat van ficar el carrer Major en senyeres i el del poble, els altres carrers en estelades i el del poble. I aquest any... Ja ho saps que no t'he dit mai. No, però ara t'explico el perquè de tot això. Aquest any han ficat una estelada, una bandera, una senyera i la del poble. I tot això, com és costum nostre, han fet números de tot això. El que ens costava cada any ficar els papers i després llançar-los, el que ens costava comprar això i reaprofitar-ho cada any. Què m'entens? Al final tot acaba sent números, Samion. Si ara els 4 anys o els 3 anys ja les heu canviat... No les han canviat, que són les mateixes redistribuïdes, coi. Una cosa, abans, i acabem, perquè ja s'està allargant molt, el tema dels assessors, Samion. Has barrejat Simeó Miquel amb els advocats de dir això? No, Simeó Miquel ja no hi és, T'han rebut la informació malament, en tot cas. No, jo pregunto. No, Simeó Miquel no hi és. A canvi de Simeó Miquel tenim els advocats Pere Sunyer de Barcelona, d'acord? Amb el tema dels assessoraments del Juli Villagrassa, que és l'empresa que ens fa l'auditoria. Els assessors Fornells Fornells, Pere? Fornells de Barcelona era una empresa contractada per l'anterior equip de govern com a assessorament financer. Nosaltres aquesta empresa no continuem en aquesta empresa amb un cost de 1.300 euros i agafem els assessors, el Juli Villagrassa, que ens fan l'auditoria per 1.100 o 1.200. Recordes? Bueno, per alguna menys. O sigui, els assessors acaben sent els mateixos que acabaven tinguent l'anterior equip de govern. Crec que els assessors és una cosa important. No tenim més assessors, tenim els mateixos, redistribuïts, i amb uns costos un pèl més baixos. D'acord? Perquè quedis clar el dels assessoraments. El tema en informar en anterioritat. La comissió està convocada pel 19, el Samion tenia ple al Consell Comarcal, va trucar el Jaume, crec que primer em vas trucar a mi i no em vas trobar, i vam intentar canviar la comissió precisament perquè hi havia un regidor que no li anava bé. La canviem el dia 22, bueno, llavors el Samion no va poder vindre, però el fet està en que la comissió es fa la convocatòria el dia 16. El dia 19 explica tot això. No, jo no t'ho he dit això. No, li dic al Jordi per contestar-li una mica el tema de convocatòria. El tema de reducció que has comentat, de reducció dels salaris dels treballadors, no s'ha reduït en ningú. En tot cas, si s'ha fet alguna reducció, ha vingut convocada des de la Generalitat com a obligacions de dir això. Qui sí s'ha retallat els sous només d'entrar eren tots els regidors un 10% i l'alcaldia rebutja el sou a pagar, a cobrar, vaja. Ho dic perquè quedi clar. Els treballadors no han percebut cap reducció de sou. I el tema de la regidoria d'Agricultura que pren decisions, no. Les decisions que es prenen sempre estan tutelades per l'alcaldia. I més en la regidoria d'Agricultura, que té un cost molt important. Aquí t'ha escondit informacions de que es prenen decisions des de les regidories. Hi ha uns baremos de quantitat que està estipulada amb els regidors que sí que es poden prendre decisions, el regidor, perquè entre altres coses estan dintre dels pressupostos. Les decisions de pressupostos importants, l'alcaldia està al tanto de tot, només faltaria. Ho dic perquè vagin quedant les coses clares. Si us sembla, Samion, voteu en contra. Marina? Votem en contra. Doncs queda aprovat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta d'aprovació definitiva de la modificació puntual del catàleg de llocs de treball i plantilla orgànica del pressupost general del 2014. Es proposa l'aprovació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Hisenda el dia 22 de desembre, que consta a l'esborrany de l'acte del resum següent. Els antecedents són que per acord del ple del dia 25 de novembre del 2014 es va aprovar
Inicialment, la modificació de la plantilla orgànica i del catàleg de llocs de treball, continguda al pressupost del 2014, número 2, continguda a la proposta aprovada per decret 3 de novembre del 2014, per la qual s'amortitza el lloc de treball de tècnic especialista en promoció econòmica i es realitza un ajust de funcions de d'altres llocs de treball de la Secretaria i la Intervenció Municipal. 2. La modificació que modifica la resolució a les persones interessades i publicada mitjançant edictes inserits en el tauler d'anuncis i al BOP, número 231, el dia 2 de desembre del 2014. Es fa constar per la Secretaria que el termini va finalitzar el dia 22 de desembre del 2014 havent-se rebut les al·legacions següents. Al·legacions formulades per la senyora Patricia Llorente Villafranca, al·legacions formulades pel senyor Manel Ezquerra Tomàs, al·legacions formulades pel comitè d'empresa i els delegats de personal funcionari de l'Ajuntament d'Alcarràs i altres al·legacions que es consideren no relacionades amb aquest expedient d'amortització i es tramitaran amb una altra edició presentades per la funcionària Núria Castells. Que les al·legacions formulades reiteren les formulades durant el període previ a l'aprovació provisional de la definitiva, sol·liciten es deixi sense efectes la modificació aprovada inicialment pel ple del 25 del 11 del 2014. Vist l'informe d'assessoria jurídica municipal concertada per assumptes relacionats amb el personal en data 23 del 12 del 2015, 3 del 12 del 2014, que motiva la present proposta de resolució per l'alcaldia reitere la potestat d'autoorganització de l'Ajuntament que no s'aporten dades noves no conegudes durant la tramitació prèvia ni valorades durant la deliberació dels actes de l'acte d'aprovació inicial i per tant procedeix a aixecar el mateix a definitiva. Se prenen els següents acords: no admetre les al·legacions formulades contra l'acord de ple del dia 25 de l'11 del 2014 citades al punt 9 a les antecedents anteriors i conseqüentment aprovar definitivament la proposta de modificació puntual de plantilla, catàleg i relació de llocs de treball número 2 de l'exercici 2014 consistent en l'amortització i supressió del lloc de treball de tècnica especialista en promoció econòmica i gestió de subvencions del grup de classificació C1, escala d'administració especial sota escala de serveis especials. B. Modificant igualment les funcions dels llocs de treball que consten a l'expedient. I segon, disposar la publicació definitiva de l'acord anterior al tauler d'anuncis i al BOP, data a partir de la qual caurà efectes la resolució definitiva i notificar les persones afectades els efectes que contra aquesta resolució que exhaureix la via administrativa puguin interposar recurs de reposició potestatiu davant del ple a formular directament recurs contenciós administratiu. Abans de passar això a deliberació i a votació, sí que us voldria fer uns comentaris de que per a aquest equip de govern el que és la promoció econòmica, que abans també ha sortit en les preguntes de l'aprovació del pressupost. Sembla que les al·legacions que s'han presentat, que la voluntat d'aquest equip de govern, el que es transmet d'aquestes al·legacions, que la voluntat d'aquest equip de govern no sigui treballar per promoure econòmicament Alcarràs. La feina d'aquest equip de govern ha estat durant tota la legislatura ficar Alcarràs com a capitalitat del Baix Segrià, com ha dit abans la Marina. Aquest equip, des de fa més de 3 anys, ha impulsat fortament la promoció econòmica del municipi, però a través d'un treball transversal entre totes les regidories coordinades des de l'alcaldia, juntament amb els seus tècnics. I us explicaré el que la promoció econòmica per un poble, segons el nostre criteri, té. I us explicaré una mica 4 pinzellades de les funcions que fem des de promoció econòmica i des de totes les regidories. Per exemple, una puntualització amb l'àmbit d'agricultura, renovar el conveni amb l'IRTA, anul·lat pels anteriors legislatures, un conveni d'un centre d'investigació tecnològica alimentària, fonamental per un poble com Alcarràs. És un poble que el seu motor econòmic precisament és això. El conveni amb la UDL, Càtedra Santander i Concurs IDEA. Aquest conveni l'han fet amb 4 empreses agroalimentàries del poble i el CEAP. La idea inicial genera de l'àrea de comunicació per això, no ve de cap més àrea, ve de l'àrea de comunicació a través d'una empresa externa. Entre altres, aquestes reunions amb la UDL i en les àrees corresponents amb el concurs aquest hi participen l'alcaldia directament, la regidoria d'Agricultura i la regidoria d'Ensenyament. Aquest conveni ha permès situar Alcarràs en l'òrbita de les institucions que col·laboren estretament amb la UDL i aprofitar
el talent que surt d'aquestes mateixes. I això és molt important. Això genera una promoció econòmica brutal per al poble. Això en aquest àmbit. Explicar també la feina que s'està fent, i tu, Samion, ho deus de conèixer, amb el tema d'aquesta empresa que està molt avançat de que s'instal·li aquí al poble en tractament de residus, tractament de purins, que tal com està el plantejament donarà un impuls molt positiu al sector ramader, un motor molt important d'aquest poble, una empresa innovadora, una empresa multinacional que serà referència a Europa. I això està a punt de quallar. I l'última reunió la vam tindre ahir. Això és promoció. Això és promocionar el poble i donar sortides als empresaris. Entre d'altres, en l'àmbit d'agricultura és donar suport, com sempre s'ha fet, i amb totes les eines que tenim, als fòrums, tant ADS, del boví, com del porcí, com de la nectarina. En l'àmbit de joventut, els camps de treball. Els camps de treball, la imatge que donen d'Alcarràs és excel·lent, i això està transmès directament des del Departament de Joventut, i ens ho transmeten els mateixos nois que venen d'arreu de Catalunya a fer. Això també és promoció econòmica. En l'àmbit social i de salut, el portar, per exemple, el Sánchez Toledo, això també és promoció econòmica. Un premi català de l'any, vindre aquí a fer una xerrada. Això és promoció econòmica. Inaugurar un cistell, el cistell, una gestió d'aliments referent, i tu, Samion, que has estat referent aquesta gestió al Consell Comarcal, on s'han volgut copiar el sistema d'aquí a d'altres llocs de la comarca. Això és fer promoció econòmica també. En l'àmbit turístic i patrimoni, promoure el nostre patrimoni a les escoles externes d'aquest poble a visitar patrimoni nostre. Promoure el camí ignasià, encara no estava estipulat el camí ignasià, turísticament. Això aporta promoció econòmica en aquest poble. Amb les festes, les nostres festes, són referent, com mai, al Baix Segrià. Amb els esports, la cursa de la nectarina atlètica. Això ens aporta una imatge d'Alcarràs molt i molt positiva. Aporta entre 4 i 500 corredors en les seves respectives famílies. Això és donar una imatge del poble. Amb comunicació, actualització de la nostra web. Amb aquest estat que estava, era zero. Aquest departament era zero en l'estat en què el vam trobar. Se'ns ha atorgat un premi, Infoparticipa, i us ho vull ensenyar perquè el vam anar a recollir. Això és un segell a la transparència del servei cap al ciutadà. Catàleg de la web com a transparent i que compleix amb els estàndards de qualitat informativa i plural. És una certificació que atorga el Laboratori de Periodisme i Comunicació per la ciutadania plural. Això està gestionat per la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest premi només el tenen 5 municipis de tot Lleida. 5. I tots són capitals de comarca excepte Alcarràs, que són Solsona, Mollerussa, la Seu d'Urgell i Lleida. Això és fer també promoció econòmica i això ha estat fet des dels tècnics informàtics i una empresa externa de comunicació. Això també és fer promoció econòmica. Les tasques que s'han dut a terme amb la tasca en qüestió de promoció econòmica, en la tasca que amortitzem, en la plaça que amortitzem. La Fira del Rebost. La idea que sigui un complement, la idea és que sigui un complement de la Fira de Tardor, del comerç, un complement de la Fira del Comerç de Tardor. Sorgeix directament d'alcaldia, regidoria de comerç i l'àrea de comunicació. La idea bàsica d'això, que és del que es tracta de fer promoció, generar idees i desenvolupar-les, això és molt important. També crear les jornades gastronòmiques, impulsar la gastronomia al nostre poble, dintre d'aquesta mateixa fira. També surt dels mateixos àmbits, àrea de comunicació, regidoria de comerç. Contactes amb el Museu de la Confitura, el primer de Catalunya. Ha estat gràcies al contacte previ a l'àrea de comunicació i en la regidoria de comerç. Tota aquesta feina és una feina que ha desenvolupat aquestes fires en aquest èxit i tot això han sortit d'aquestes diferents idees. Col·laboració amb la Federació d'Hostaleria. El primer contacte amb la Federació és el que fa el Departament de Comunicació. Mai abans s'havia fet un contacte amb la Federació d'Hostaleria. Es proposa des d'una empresa externa tot això, i la regidoria de comerç i alcaldia. El contacte amb l'Escola d'Hostaleria, col·laboració directa amb l'escola per fer activitats a la fira. Conveni amb Fira de Lleida, molt important, aquest conveni amb Fira de Lleida, impulsat directament per alcaldia, regidoria de comerç amb l'assessorament de l'àrea de comunicació. Idea inicial de l'àrea de comunicació, d'aquesta empresa externa. Aquest conveni sí és promoció econòmica. Ha permès a l'Ajuntament d'Alcarràs i a les associacions del poble tenir estant a la Fira de Sant Miquel. També tenim la possibilitat de tindre estant a Tarbes, França i a Barbastre. Al febrer hi haurà la Fira de l'Esport. També, conseqüència del conveni amb Fira de Lleida. Tot això ha costat moltíssim. Tot això és base de treball i treball i treball. I treball no de la persona que ubicava aquesta plaça.
la borsa de treball, tu vas presentar unes dades, Samion, vas presentar unes dades, de les dades que vas presentar, el màxim servei que donava aquesta plaça, de les dades que et van passar tu, eren en borsa de treball. El borsa de treball, el que volem és estructurar-la de manera diferent, i això no es tracta de no atendre personalment a la gent. Tu has de rebre els currículums i sàpigue'ls gestionar de manera eficient. Nosaltres això ho volem canviar. El promoure la facilitat amb les empreses. S'ha generat un canal empresa, especialitzat en atendre absolutament tots els tràmits dels empresaris que tindran davant els serveis informàtics, tirat endavant pels serveis informàtics de l'Ajuntament. Idea tirada endavant des d'alcaldia. Les subvencions, la gestió ha de ser diferent. I això ho hem dit abans, la Marina ho ha esmentat abans. Els tècnics són qui coneixen, són els qui redactaven els informes que es tramitaven. Els que tramitaven els informes eren els tècnics. Després es tramitava des de la persona que cobria aquesta plaça. Què volem fer amb això? Implicar els tècnics. Feu de manera diferent, que no s'escapi res. I vaja el que tu m'has dit, dels 30.000 euros. Això és una plaça per promoció econòmica de joventut. I això es va tirar endavant. Es va engegar a la persona que ocupava aquesta plaça i la tècnica de joventut. Quan es va comentar que faltava un paper, que el paper que faltava era un informe econòmic local, aquesta persona que ocupava aquesta plaça va dir, ja el tenim, ja el farem. Aquest informe costa 3 o 4 mesos desenvolupar. Això, si ho vols entendre, entén-ho com ho vulguis, però jo només ho veig d'una manera. A un mes vista, aquest informe no es podia... No, un mes vista, no. A 2 setmanes abans del termini d'aquest d'això, llavors la responsabilitat de perdre aquesta subvenció treu les teues pobles conclusions. No sé, no em vull extendre més. Fer referència a la feina feta, això és molt important. En comparació amb les dades que un poble, la promoció econòmica d'un poble ha de ser feta així. Deixa'm acabar, Samion. La promoció econòmica d'un poble feta així. Jo no m'imagino un poble gestionat d'una altra manera. Crec que ens ha sortit molt bé. Els regidors estan totalment implicats en promoure que el poble creixi. I això no ho pot dubtar ningú. Les dades que us he donat ara, en l'àmbit d'agricultura, en totes les regidories, hi ha una petita part de promoció econòmica. I en l'àmbit que pertanyia al tema de comerç, que és l'èxit potser més gran que té l'àmbit de comerç, totes les gestions que jo t'he comentat, evidentment que la feina s'havia de fer després. Però la idea bàsica que és el fet d'un tècnic de promoció econòmica, generar idees que promoguin i que capitalitzin Alcarràs com a capitalitat del Segrià, això s'han fet tots des de Departament de Comerç, empreses externes o directament d'alcaldia. Es tracta d'això, una promoció econòmica. Generar activitats noves que desenvolupin això. Per nosaltres, el tema en agricultura, el tema del concurs d'idea, importantíssim. La implicació, les reunions directament amb les empreses interessades en instal·lar-se aquí. Ens impliquem tots moltíssim. I crec que és la millor manera de fer això. No pot dependre això exclusivament d'una sola persona. No vull comentar amb els terminis que es presentaven les subvencions. Al límit es presentaven les subvencions. Al límit se portaven. I això s'ha de poder explicar. L'altre dia vosaltres vau donar unes dades, Samion. Vau donar unes dades. Les dades, jo em penso que queda clar que la promoció econòmica, com la volem gestionar. I la feina que s'ha fet i que vau voler donar a entendre de la bona feina d'aquesta persona, feia la feina que es manava. Però el tècnic de promoció econòmica ha de generar coses noves. I aquesta és la nostra voluntat. I la gestió de les subvencions, el fet de gestionar les subvencions, tal com t'he comentat jo, en la implicació dels regidors, en tot un pla de distribució, creiem que és molt important de fer-ho així perquè no s'escapi res. I aquesta és la nostra voluntat. El temps dirà el què. Mira, Miquel, jo, el que m'has comentat així, aquesta noia havia de fer 6 anys que havia d'estar al carrer. Perquè, a veure... Què insinues? Que no és cert, això? Sí, no? Suposo que no dones dubtes d'això, no? No en tinc cap de dubte, però alguna cosa feia. I aquesta noia no? Ho vaig explicar l'altre dia ben bé, penso jo, eh? Suposo que no ha quedat clar el que t'he explicat. Sí, no, sí que m'ha quedat clar. Ha de ser una promoció econòmica. Ha de ser un tècnic. Clar que feia feina. No està bé parada aquesta noia. Però la feina... Per això heu estat 3 anys i ara, no sé per quin motiu, pam, a saco. Bueno... Tu quan sempre ens dieu que no vetllem... Deixa'm acabar. No vull parlar més, però... Una puntualització, Samion. Ja us ho va dir l'altre dia el Jordi, i ho torno jo ara... Ja dic, no vull dir res més, però feu-vos-ho mirar, això, eh?
perquè si feu així a la gent, hòstia, els que estan aquí a l'Ajuntament tots tenen la cua de palla ara. Mira, Samión, jo penso que fer així la gent seria fer així la gent d'entrar i, escolta, marxa. Nosaltres vam intentar redreçar... Escolta, Samión, no diguis coses que tu no les saps. Ha estat molt temps sense estar en estat, si us plau. Una persona no està 3 anys en estat, coi. Escolta'm allò, si haguéssim tingut voluntat de dir això, haguéssim executat ràpidament. Sempre ens critiqueu que no vetllem pels treballadors. Hem intentat les coses... I tant, que ho feu. Escolta'm, no, dius que tenen tots els treballadors la cua de palla i no estàs criticant la gestió amb els treballadors? No m'ho havies dit mai, però m'ho dius ara, no? Home, doncs jo em penso que si haguéssim tingut... I tu què et penses que hem fet fins ara? Doncs intentar aquestes coses redreçar-les i quan veus que d'això, tot i sent un moment delicat per qualsevol partit polític amb un ajuntament, hem pres la decisió. Per què? Doncs perquè creiem que és beneficiós per l'Ajuntament. Tenim unes obligacions com a administradors públics i creiem que ho fem per això. No estarem d'acord, però jo em penso que les dades que em vas portar tu l'altre dia i aquestes dades de la feina que es fa i en l'àmbit que es fa, queda tot molt més clar. Jordi. A veure, Miquel, jo realment el que he vist, el que m'has comentat ara m'ha semblat tot molt bé. Jo crec que és més que l'altre dia no ho deies portar preparat, has preparat una justificació pel que vau fer, per despedir aquesta noia, doncs pel que fos. Jo ja et dic, el que m'has comentat ara no deixa de ser unes paraules polítiques, ensabonar. Jo crec que el que vau fer no és correcte i les maneres de fer-ho menys. Perquè és que estem parlant de que si ara resulta que tot se feia tan bé i la Patrícia no feia gran cosa, i al maig, que és el que et vaig dir l'altre dia, Miquel, hòstia, que al maig li dius compto amb tu i al cap de 2 mesos, i és el que no he entès, al cap de 2 mesos anules la plaça. Fiquem-n'hi 3, home, què té més? Escolta, és igual, el termini és igual. Jo el que trobo, Miquel, aquesta avui puntualitat... t'ho has preparat molt bé, una planificació de tot el que es fa i tot el que es demana per justificar un acte que no saps ni com justificar, Miquel. Escolta, Mayo, no sé si no m'has escoltat, no m'hauràs escoltat de la feina que s'ha fet i d'on s'han pres les decisions de tota la feina que s'ha fet. No m'hauràs escoltat. Sí que t'he escoltat. L'únic que has fet és una planificació d'una justificació d'un acte que has fet que no saps ni com l'has fet. Home, no m'ho digues allò, no saps com ho has fet. Una mica de respecte per la feina de l'altra gent. Home, sí que sé com ho has fet, però que no saps com justificar-ho, això. Escolta, Mayo, l'altre dia ja ho vull justificar. Si em deixes parlar, l'altre dia ja ho vull justificar jo, això. Era una reorganització, deixa'm acabar, sisplau. És a dir, una reorganització de les feines tal com les feies. Conseqüència de la visió i de la manera que ho volem portar. Jo penso que el que m'ha explicat aquí, això suposo que no ho fiqueu en dubte, perquè són dades i això ho podeu consultar. Que ara dius que m'he preparat. Home, clar, hem buscat tot això. Nosaltres l'altre dia ho vam justificar en l'àmbit general. No volíem d'entrar pas al detall. M'entens el que et vull dir? Sí que t'entenc, sí. I el tema d'ensabonar, és que no entenc a qui he ensabonat jo ara. No ho sé, si més no he ficat les coses allí on estaven, que crec que havien tingut que estar potser l'altre dia, allí on estaven. L'altre dia van voler ser més genèrics. Les dades aquestes, clar que no les portava, però això són dades, continuen sent dades. Les portes a l'altre dia o no les portes a l'altre dia? Aquestes dades les tenies al maig. Aquestes dades al maig? Escolta, tu el que no pots dir és una conversa d'una altra persona quan no hi vas estar aquí en aquesta conversa. Jo te diré com va anar aquesta conversa. Aquesta conversa, el passat ple, quan jo et vaig fer la pregunta, tu em vas dir, sí, Jordi, és que jo al maig hi comptava amb ella. I m'ho vas dir tu, no m'ho va dir una altra persona, m'ho vas dir tu. Escolta'm allò, aquesta conversa tu no hi eres. El to d'esta conversa pot canviar molt. Jo si m'he d'entrar una persona amb un to molt distès, diguem-ho així, si m'heu de fer fora, dis-meu que tinc una altra feina, home, tu què faries, Jordi? Si us plau, les decisions no les prenem en tant termini, tu no ho sé, però nosaltres, com ha dit el Samión, per què no ho fèiem abans això? Doncs perquè les coses les intentàvem redreçar. Les intentàvem anar cap on nosaltres creiem que ha d'anar. I crec que estem al nostre dret i l'obligació d'intentar portar les coses cap on creiem que ha d'anar. Si tu una conversa no hi vas estar i tu saps que els tons de les converses poden ser molt diferents. Molt diferents. Una cosa és el que t'ha dit a tu i l'altra el que va passar allí o el que et puc dir jo. T'ho creuràs o no t'ho creuràs, Però jo quan una persona em ve al mes de març i estem parlant del març a l'octubre-novembre... Març o maig? L'altre dia parlàvem del maig, no del març. Doncs si et vols que et digui la veritat, no sé si era març o maig. Jo tinc entès que maig.
I la pregunta que et vaig fer al passat ple era maig. No sé, és que m'és igual, Jordi, és que m'és igual si és el maig com és el març. Són molts mesos. I una pregunta distesa amb un to xistós, tu no li pots fer cas, I això, a mi que em vinguin, no sé, estàvem els dos en la porta oberta del despatx i la conversa era aquesta com era tantes altres vegades d'altres bromes. Què li havia de dir jo a aquesta persona? Escolta, busca't la feina, agafa la feina, que no comptem amb tu. Jo això no ho sabia. No, que no ho sabia. Tu no saps el que faries perquè no t'hi has trobat, Antonieta. Tu no t'hi has trobat. No, Antonieta, si tu no saps el que has de fer amb aquesta persona, com li has de dir? No pot... Miquel, que no hi vull entrar amb això. Miquel, estem parlant d'un lloc de treball. Un lloc de treball no se l'ha de jugar a una persona. Dius, és que fa 4 mesos. A veure, en 4 mesos no te l'has de jugar a un lloc de treball, home. Però què us penseu? Què es penseu que és això? Que les places del lloc de treball dels ajuntaments no és potestat ni patrimoni de ningú. La gent se l'ha de treballar i se l'ha de guanyar. I els llocs de treball estan a disposició del poble. I nosaltres tenim unes obligacions. I nosaltres prenem les decisions quan les tenim preses. Com ho fareu vosaltres serà una qüestió vostra. Nosaltres, quan hem pres la decisió, l'hem dut a terme i l'hem executat. Mentre no es pot fer d'una altra manera. I aquest és el nostre criteri. I ho seguirem fent així. El vostre criteri és molt fàcil perquè esteu a una altra banda i amb un sentit de crítica i no coneixeu la realitat. Aquesta és l'altra. I això tingueu en compte que el lloc de treball d'un ajuntament no és potestat de cap treballador. De cap. Ni d'un ajuntament ni de cap lloc. No, per això la gent ha de treballar i jugar i treballar al lloc de treball per respecte a la ciutadania, que és qui els paga. I la nostra obligació és defensar això. I ho farem així. Voteu en contra, Samián? Sí. Contra? Doncs, Marina, a favor? Doncs queda aprovat.